Elliot Thompson, l'Eduard, en Jan, la Bruna, l'Arlet, en Martí i jo, l'Irina, venim de l'escola Petit Miquel de Vic. A la nostra escola tenim un hort i el cuidem entre tots. Nens i nenes de P4, hem plantat coliflors i bròquils a la nostra parcel·la i cada mes els anem a cuidar. A P3 vam fer compost i ara l'hem tirat a l'hort perquè les verdures fessin més fortes. Anem veient com van creixent. Un dia vam veure que les fulles de coliflors tenien forets i vam anar a buscar un nom per veure més bé. Ens vam preguntar qui sabia menjar les fulles de coliflor i bròquil. Pensar que podien ser diferents animals que vivessin a prop de l'hort. Volíem saber què ens fa menjar les nostres fulles i per això vam investigar. Un dia vam anar per un temps de l'hort i per parelles vam anar a casa i seques amb el material de tot un científic. Vam trobar gent d'aquestes formigues i cargols. Cada insecte el vam ficar dins d'un terrari amb una fulla de coliflor per veure qui se la menjava. Vam veure que les úniques fulles que estaven mossegant eren les del terrari i dels cargols. Hem après moltes coses dels cargols i hem après que els cargols no tenen des que no mosseguin. Tenen una ràbula que és com una pinta plena amb tetes petites. En aquest vídeo veureu com menja el cargol. Podem fer que els cargols no es mengin les fulles de coliflor i bròquil. Entre tots vam pensar solucions. Tapar les fulles de coliflor amb una ampolla. Posar-hi una bandera de fustes. Que no passi. Podem donar els fulls de coliflor que ens mengem els cargols. Donar-li una cosa de menjar que no els agradi.
fent camí de fulles i caçar-los. Està una càmera de vigilància. I els nostres companys us explicaran què van fer. L'endemà vam veure que dos cargols es havien escapat a menjar la fulla de coliflor. El cargol del plat de les cendres es va amagar i la closca i no es va moure gens ni mica. Vam descobrir que els cargols no els agrada la cendra. Un dia vam anar a l'hort i vam ficar una barrera de cendres a la nostra parcel·la. Ah, aquí podeu veure la nostra collita. Ja tenim bròquils i coliflors i els hem portat perquè els veiem. Moltes gràcies a tots. Esperem que s'hagi aclarat. Hi ha algú que vol preguntar d'allà al darrere? No. Els aparells científics que heu dit, quins aparells eren? Que heu dit que ho havíeu experimentat amb aparells científics i ingenieros. Ampolles i pinzells. Ampolles i pinzells. I lupes. I lupes, per veure bé tots els animalons petits. Qui més vol demanar? Vinga. Però quina substància té la cendra que no els hi haurà i els cargols? Ara deia ell que per respondre això haurem de fer una altra investigació diferent. De moment saben que la cendra no els agrada. La propera, després d'una investigació, una pregunta. Perquè la vèrtica i una altra i el plató de la cendra es va trencar i tot el que no va sortir. Oi, una hipòtesi que tenen ja, Pot ser que sigui, no perquè per la substància, potser perquè la cendra fa pudor i aleshores als cargols no els agrada. Per tant, si voleu, això pot ser una cosa que investigueu a l'escola, que ara en aquests dies que queda final de curs. Una altra pregunta? No se us va espatllar la collita quan hi heu ficat la cendra? La van posar al voltant perquè els cargols no passessin. El cargol no li deu agradar passar per sobre la cendra, no? I aleshores així es van privar que el cargol anés a menjar. I una última pregunta, n'hi ha una altra? Si us van menjar moltes fulles? Sí, però només poquetes. Sí. Al principi moltes i després amb la cendra va funcionar bé? Sí, també. Perfecte.